Jaume, he tingut una molt bona idea. On vas amb dessuadora? M'he posat una sudadera perquè per aquest 2019 m'he proposat ser millor persona i empatitzar amb la gent més desfavorida. Ah, estupendo. I on aniràs? Com que on aniré? Doncs que a on aniràs a ajudar gent desfavorida? I no em cal anar enlloc? Et tinc a tu aquí. Ai, la mare que el va parir. I home, és que a veure, o sigui, estudies. Treballes per pagar-te els estudis perquè els teus papis no te'ls poden pagar perquè són uns vagabunds. Et desplaces al metro perquè no tens ni per comprar-te un trist patinet elèctric. O sigui, jo crec que ets lo suficientment desfavorit com per fer-me ser millor persona. Ets tan imbècil. Però tant! Et pagaré. Quan? Ai, doncs no sé. Acceptes targeta? Però què et penses que sóc? Un supermercat? Ai, és que a veure, així suelto només tinc un mocador que està podrit perquè està com taronja. Això no és un mocador, Rafael, són 50 euros. Ai, és veritat, que burro. Però és com molt poc, no? Però tu de moment dona'm-los que per ser la primera sessió et faig preu especial, Dona'm-los? Entesos. Això. Estupendo. Doncs mira, primer de tot, no hauries d'anar desvaloritzant els diners d'aquesta manera, perquè potser per tu 50 euros no és res, però en veritat són molts diners. Bueno, doncs dona'm alt si te'n dono menys. No, aquesta te la perdono. És a partir d'ara. A partir d'ara, que ja me'ls has donat. Ah, ok, a partir d'ara. Vale. També hauries de deixar de creure't més poderós per al simple fet de tenir més diners. Però tècnicament, en el món que vivim, si tinc més diners, sóc més poderós? No ho entenc. Sí, però no pots anar vacilant d'això. Per què? Doncs perquè la gent que no tenim tants diners ens molesta. Ai, que tiquis-miquis. Has d'empatitzar, Rafael. Ai, és veritat, sí, vaig empatitzar. Què fots? Estic empatitzant, Jaume. Compte, no se t'escapi una llufa tan apretar. Ja està, ja he empatitzat. Collons, que ràpid. Mira, aquesta nit anava a sopar amb els meus papis i els diré que en comptes d'anar amb el Porsche, anem amb el BMW, que no es pot anar restregant els diners por ahí. Oi que ho heu fet bé? Bé, algo és algo, suposo. Doncs vinga. Moltes gràcies, Jaume. Demà seguim, que vagi bé. Calla, que potser em faig ric i tot, amb això. De desembre, fum, fum, fum. El 25 de